determinades persones, els objectes són simples objectes, sense valor afegit, quelcom composat d'alguna matèria que té un tipus d'ús i que es llença quan deixa de tenir-lo. Per altres persones no és així. És evident que tots els éssers humans som diferents i concebem la realitat de diverses maneres. Recordo, com si fos ahir, el dia que vaig comprar la meva bicicleta d'elegant color verd botella. Era un fantàstic dia d'estiu, quan vaig posar els peus a la botiga de bicicletes de Pineda de Mar, ara fa 5 anys. Aquell dia em va acompanyar la meva millor amiga, l'Ester. En el gran paradís de les bicicletes havia de triar aquella que seria la meva. Aquella que es materialitzaria en el meu desig, en els meus objectius, una nova adquisició i companya de batalla. La cosa no era fàcil, tants colors, models i preus, però estava allà i jo ho sabia. Havia de ser allò que en diuen un flechazo, aquell impuls que no saps descriure però que instantàniament saps que és allò, que vols allò, que ha de ser teu. I efectivament, l'afortunada, i dic afortunada perquè ja l'estimava sense ni tan sols conèixer-la, era d'un elegant color verd botella. Semblava callada i vergonyosa. Volia passar desapercebuda, però aquell dia no ho va aconseguir. Per fi havia trobat la bicicleta que buscava. Esther! Quina elegància! M'encanta el verd botella. Quina personalitat! Vull aquella bicicleta, la de la columna, la verd botella elegant. Molt bé. Triomfant, com si acabés de guanyar un Òscar o alguna cosa per l'estil. Vaig sortir d'aquella botiga amb el meu tros de bicicleta ben parida. Somni i producte dels déus de l'Olimp. Si en aquell moment algú m'hagués parat per preguntar-me què era per mi la felicitat, us ho ben juro que li hagués dit: tio, això és la felicitat. Aquell dia va ser fabulós. Amunt i avall amb la bicicleta verd botella. La gent que en trobava preguntava si era nova, elogiaven el meu objecte màgic, i jo no podia parar de pedalar. El temps va anar passant i el meu amor per la bicicleta no va degenerar. Això sí, vaig passar de l'enamorament a l'estimació, però seguia sent la màgica i elegant bicicleta color verd botella. Per què parlo de quelcom que a simple vista pot semblar tan poca cosa? Per què perdo temps parlant d'un objecte que no deixa de ser un objecte i que es pot reemplaçar fàcilment fent algunes hores extres? La resposta és perquè jo sóc d'aquell tipus de persones de les que parlava al començament. D'aquell estrany tipus de gent que tot el que tinc i tot el que sóc té un valor afegit. Ara, fa 2 setmanes, em van robar la bicicleta i amb ella també se'n va anar una part de mi. Segon pronomès? Gil. Número de DNI, sisplau. 40 20 38 52. Lletra P. Sí. No vaig de negre, com a simulador. I sí, ho superaré. No estic tan boja encara. Però el que jo em pregunto és si la persona que m'ha robat la bicicleta
s'ha parat a pensar ni per un moment amb aquest valor afegit al que parlava. Probablement no. La substracció ha estat just davant del seu domicili, no? No, em disculpi. Hi ha un petit error. El cas és que em van robar la bicicleta i hi ha una petita diferència. Sí, ja, però nosaltres això ho constatàvem en els formularis com a substracció. Ja, però no es tracta d'un queixal, sinó d'una bicicleta. No és pas el mateix com podrà comprovar. Em fa la favor de signar. Avui he somiat amb el meu gos desaparegut. Fa 2 Sant Joans es va escapar i no va tornar. Suposo que es va espantar amb els petards. El vaig buscar per tot arreu i mai va aparèixer. Aquest fet va ser molt més traumàtic que la bicicleta, evidentment. El que jo em pregunto és on va parar tot allò que perdem o que ens prenen. On és el meu gos? I la meva bicicleta? On és en Mishu? Aquell tio que vaig conèixer qui sap on i que havia arribat a ser tan especial. T'estimaré sempre. On són la Clara i la Berta? I el meu àlbum de fotos de l'institut? On va parar tot plegat? No ho sé, però de vegades penso que la vida és tan misteriosa i tan estranya que qui sap, qualsevol dia em trobo el meu gos acompanyant aquell noi muntat en la meva bicicleta d'elegant color verd botella. O potser no. Potser simplement es perden.